Toni, sense voler faltar al Com Som, que és el programa en el qual col·laboro i treballo i estic molt a gust, però trobo que aquesta pregunta ja és faltona, eh? Perquè, esclar, no, la gent se'n va a Grècia i diu ai, que bonic, hem anat allà fent el sirtaki, i ai, les sardanes són avorrides, però si és el mateix, el que passa que l'han tallat aquests grecs, home, amb les retallades l'han obert. Però allà té la gràcia que no sé en quin moment acaben trencant plats. És el que potser li falta a la sardana. I aquí ens els fotem pel cap. Aquí van comptant. Què? Van comptant. 73, pum, pum, i clar, i si et perds ja l'has cagat. Escolteu, deixeu-me veure... Tenim un vídeo preparat que en aquest cas potser us ajudarà a respondre la pregunta de quin tant per cent de catalans troben avorrides les sardanes. Endavant. Com és la sardana? La sardana és la dansa nacional de Catalunya i per ballar-la es necessita un mínim de 2 persones. Amb menys, corres el perill de semblar el protagonista de Karate Kid. Existeixen més de 30.000 sardanes diferents, amb una gran varietat d'estils. Per exemple, la Santa Espina, Llevantina o la sardana de les monges. Ballar sardana és més difícil del que sembla, perquè s'ha de comptar. Mirem, per exemple, què passa pel cap d'algú que balla reggaeton. Oh yeah, baby, avui et faré l'amor, give it to me. I ara mirem, en canvi, què passa pel cap d'algú que balla sardana. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Merda, ja m'he descomptat. És tradició entre els dansaires deixar les bosses al centre de la rotllana perquè ningú no les robi. Amb aquest sofisticat sistema s'haurien pogut evitar robatoris històrics com el del Crit de Munch, el del furgó del Dioni o el robatori de Guruceta al Barça. Ja ho va dir Joan Maragall, la sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. O no? A veure quin dia s'anima el Grasset i et veig fent l'últim número que hem vist. Perdona, jo he guanyat 2 concursos de sardanes, No, dic fent el número del tio de la barra. Sardana en barra. Jo penso que el que passa amb molts catalans, com amb moltes coses, és qualsevol dia d'aquests em posaré a aprendre a ballar sardanes, perquè tots sabem que és molt tradicional, que és el nostre ball, que ho tenim molt arrelat, però molta gent ens estem allà mirant com 15 o 20 ballen. Perquè és difícil, perquè ja pensem prou a les nostres feines, que dius, quan tens un moment de ballar, no? Hauràs de posar-te a comptar, m'he descomptat. Home, a veure, és vella, ho és. És molt bonic, la sardana, exacte. Ara, avorridota, sí. També. Justo Molinero, penseu aconseguir que la sardana entrés al rècord Guinness? Justo Molinero. El que no aconsegueixi, Justo Molinero. Justo Molinero, quan l'any 96 va aconseguir que 225.000 persones, quasi ja era una prèvia a les manifestacions del 11 de setembre, ballessin la Santa Espina a Santa Coloma de Gramenet. Però quan vol disfrutar Justo Molinero es fot un pas doble. No ho sabem. Això li hauríem de preguntar a Justo Molinero. No ho sabem. Però jo penso que fins i tot descobriríem... A veure, l'origen de la sardana és una dansa d'origen republicà i obrer, el que passa que després s'ha anat com institucionalitzant, però era una dansa eròtica. Eròtica? Era eròtica, era de festeig, és de festeig, tu me les das, jo te les daré. Hi ha més erotisme que 50 homes de Grey en una sardana. Hi ha una tensió sexual. Perdoneu un moment. Què passa en aquell equip? O sigui, unes els posa l'home del temps, l'altra la sardana el troba eròtica, llum. Jo és que m'imagino una senyora allò clavant-li les ungles a l'altra, veuràs. El més eròtic... Una mica més suquista. Grasset, el més eròtic... No, jo no podria fer-ho. És que quan estàs ballant, allò salti una mica... Això no és veritat. En el meu cas, és el més eròtic de la sardana. Ja salta, Bueno, però salta tot. Ah, clar. Què vols dir? Home, bé, és el moment de decidir. Va, el reggaeton. Ah, no. Per tant, la jota. Quin percentatge de catalans troben avorrides les sardanes? És diferent, sí. Per caure de preferència. I ja em podeu anar ensenyant el resultat. Ja podeu anar girant les tauletes. Moment que l'Àlex i la Maria... Ja està, ja el tenim. Moment perquè... Primer, alhora, ja podeu ensenyar el resultat. 52% l'equip negre, 58% l'equip blanc. Molt ajustat, sempre. Anem a veure el que ha dit, en aquest cas, l'equip blanc, 58.
Equip negre, 52. I el tant per cent de catalans a la nostra enquesta és del 36%. Per tant, l'equip negre s'emporta per haver-se apropat més als 5 punts. Canviar la coreografia, fallem una sardana. Va, saltem, 34. Us veig una mica...